això. Esperem que us agradi. Primer, per començar, donarem pas al nostre estimat director, Javier Sanz, que ens honrarà amb les paraules. Benvinguts al dia entre les el dia en què tots somiem, significament que el final d'un somni i el començament d'una altra. Estem aquí a parlar superficialment del somriure provocat per aquest somni, del maldecat que ha causat i del bon retorn on serà. Per a mi, l'educació no significa només els coneixements acadèmics que heu anat adquirint durant el pas dels anys en aquest centre, sinó el valor que hem intentat inculcar, els quals us ajuda a créixer com a persona. Durant aquest temps heu anat fent un camí que, després d'acabar-ho, ens sap a poc. En la secundària ha aconseguit més maduresa. Tot que aquesta etapa significa per vosaltres un gran camp de batalla, ple de murs i obstacles difícils de superar. Tot el professorat ha intentat ensenyar-vos, afectar-vos i poder veure la meravellosa vista que hi ha a l'altre costat. Vull donar les gràcies a les famílies per impulsar i donar-vos recolzament per ser millors persones, per estar al vostre costat sempre, donant-vos la mà en el camí de la vostra educació i formació. També vull donar les gràcies a l'associació de pares, mares, d'alumnes i a la seva junta directiva per impulsar i ajudar a la vostra educació durant tots aquests anys al centre. Per últim, vull que mireu una mica cap al futur. Què veieu? Jo veig que teniu ganes de començar una nova etapa, d'avançar com a persona. I també teniu por de no arribar als vostres objectius i somnis. Por al fracàs i a la decepció. Però, malgrat tot, us vull demanar que tingueu valentia i il·lusió per poder afrontar els canvis que marcaran el vostre futur i el vostre present. Solament em queda felicitar-vos a cadascú de vosaltres per haver arribat a la meta. Gràcies, bon appetit i que tingueu una bona festa. Primer per començar, Toni Llançana, tutor de quart. Jo no seré greu, perquè no per no m'agrada parlar en públic. Us diré dues coses. La primera, d'estudis no en parlaré. Jo crec que vosaltres, la majoria, diria que tothom, amb una mica d'esforç i voluntat, arribareu a un programa. I ho dic de veritat, no? Però és que després estan vosaltres a l'aula, a les sortides, pels passadissos, al pati, al viatge a Mallorca i amb algun concert de rock de Pérez, si no recordo malament. Hi ha una cosa que tinc molt clar. A una part, a banda de l'acadèmica, que és la humana, doncs jo el que us voldria dir és que les vostres famílies que estan per aquí poden estar orgulloses de vosaltres. I jo també ho estic.
I bueno, doncs, els que he tingut, doncs, dir-los que se'ns ha passat el bus volant a mitjanit, que sembla que va ser ahir, que vam entrar a l'aula, que ens vam presentar, tots els següents d'ells, les seves taules, vas preguntar, quants teus agraden les matemàtiques? Ni un, va dir jo menys, de veritat, esperem que hagi canviat una mica d'això. Hem passat molts moments, molt bons, ara una mica més dolents, hem fet emprenyar una mica, com, i res, dir-vos que d'això vull que quedi el treball diari que hem fet, el grup cohesionat que hem tingut, que d'això estic molt content, tenim uns grans alumnes, molts alumnes nouvinguts, i tot i que alguns es coneixien de feia molt temps, que heu sabut acollir molt bé els nous s'han deixat acollir, i estic molt content de veure'ls, de veritat. Treballem molt, seguim per els campus, i gràcies. Pel que fa a l'anglès haureu après més o menys, jo crec que m'he esforçat al màxim. En fi, això ja ho veureu. I bé, jo també opino, com ha dit el Toni, que amb l'esforç i que tots tenim un potencial que heu de tirar cap endavant, perquè you deserve it, lo valéis mucho, i en fi, ja sabeu una miqueta, no? M'agrada fer a vegades una mica de broma, soc una mica pallassa de classe, només una mica, però bé, una part una miqueta crec que de l'assignatura, d'acord? Però bé, en fi, comentar-vos una miqueta pel que fa a la meva tutoria de quart C, que bé que estic molt contenta, que gairebé tots promocioneu, i encara no ho té gaire clar, doncs té l'estiu per esforçar-se, sempre hi ha una altra oportunitat, i si toca malauradament haver de repetir o el que sigui, doncs tampoc it's not the end of the war, d'acord? Bé, en fi, res més, simplement no sé si recordeu, crec que només ho vaig fer amb el grup de la meva tutoria, que vam fer un petit poema molt curtet, que vam dir, a veure si us l'apreneu. Algú se'l va aprendre? No? És igual, era un poema super curtet, que l'única cosa que ve a dir és que el present és el que compta, és el dia a dia el que compta, i avui, per exemple, que és un gran dia per vosaltres, espero que el gaudiu i que ho passeu d'allò més bé, d'acord? Gràcies a tots. I ara el tutor de quart D, Santi Villar. He après dues coses fonamentals. La primera, que a part dels coneixements i les habilitats que podem adquirir, és molt important les emocions, és a dir, que estiguem bé perquè aquesta persona va més enllà del que podem adquirir a l'escola. Jo crec que la nostra funció no solament és ensenyar uns determinats coneixements, sinó també arribar a ser persones, poder pensar i arribar a aprendre, i sobretot que pugueu fer un assaig del que serà la vostra vida futura. Jo us puc desitjar al màxim que pot tenir una persona que sigueu feliços. Sigueu feliços i entendeu-ho. Gràcies. El tutor d'aula d'acollida de Riago.
els anys més que esteu en les hormones, tots més... Sí, no? Va ser un any molt difícil perquè us tenia a última hora, però encara així tinc molt bon record de vosaltres i dels que us he tingut aquest curs també. I us volia dir també, el tema humà és el que ens fixem molt més els professors, a part de la part acadèmica. I el que més m'agrada de vosaltres és que entre vosaltres teniu una cohesió com a grup molt bona i no sé, això és una cosa que jo valoro molt. Que us volia dir també que em va saber molt greu no anar a Mallorca amb vosaltres, però bueno, tenia un examen i no vaig poder. Però bueno, ho vaig tenir en el pensament i sí, aprovat. Que a partir d'avui tanqueu una etapa i comenceu una altra etapa. Potser és de les... Bueno, totes les etapes de la vida són interessants, però aquesta, a partir d'ara, crec que és com comenceu a viure una mica que és la vida realment. I us desitjo de millor a tots i si podeu continuar estudiant, hi haurà dies que estareu que podríeu tirar tot per terra, però no, insistiu i si us esforceu arribareu on voldreu. Vale? Això, moltes gràcies. Comencem amb l'actuació de Pedro, Adelaida i Elisabet. Un bon aplaudiment.